terra ferma. Són les típiques tortugues lentes. Tenen la closca dura i molt abombada per amagar-se. Tenen els dits separats i amb ungles per poder detectar bé la olor mèdula espinal, cor, ronyons, pell, ulls, cua, cloaca, columna vertebral. Quan volen menjar un animal, tenen un ull al cavall amb un dia de cavall i llavors mosseguen i els tira un líquid i es queden com atontats. Llavors el poden acabar menjant. Aigua dolça, pantans, rius... El drac de Komodo. Són carnívors. S'alimenten per de càrnia. La càrnia són trossos que deixen alguns mamífers que estan morts. Tenen com els dits lliures per poder caminar bé per la terra. I per aconseguir la femella es baralla i s'intenten barallar per donar-li la volta a l'altre i que no es pugui tornar a posar bé. Les marines surten com dels ous ràpidament a l'aigua. Rius tranquils de pluja, sorresques. Fas una mica més. Els caimans, els rems, tenen boletes a una part del nas i pot camuflar-la i quan se'ls trenca una dent, per exemple, se'ls trenca una dent, no se'ls cau, se'ls trenca, els hi torna a créixer. Fetge, intestí, ovari, feta, anus, tràquea, pulmó, estómac i recte. Les tortugues de l'aigua poden estar petits animals com ratolins o ous s'envasen les seves preses. Viuen en zones que tinguin les temperatures càlides. Viuen a les zones urbanes, a la muntanya. El drac de Komodo és el llangardaix més gran del món. Viuen en algunes isles que poden fer 4 moviments. Un és el cop de costat, l'altre és l'acordeó, l'altre és serpentí i l'altre és línia recta. Els d'UV tenen molta diferència amb els caimans perquè els caimans tenen el barbell en forma més de U, hivernen. Sí, hivernen. Quins rèptils fugen